Què tal? Avui vinc a parlar-vos de les lectures de la setmana passada i la veritat és que vaig tenir una setmana de lectures molt, molt bones. Ara us les explico i espero que en prengueu nota perquè valen molt la pena. Com us deia, hi ha hagut lectures molt bones. Intentaré no enrotllar-me massa, però podria ser que sí, perquè llibres que m'han agradat molt, m'és molt fàcil, no?, explayar-me molt a l'hora d'explicar-vos què m'ha semblat. Llavors, el primer llibre que vaig acabar va ser aquest. Aquest llibre el vaig comprar a la llibreria Finestres de Palamós, al març, que vaig anar-hi un cap de setmana, i el vaig deixar allà pensant que seria un llibre que em podia agradar molt, però que ja el llegiria. Llavors, no fa gaire, per Instagram vaig veure una noia que en parlava i vaig recordar, ostres, el llibre aquest el tinc pendent. I em va venir de gust llegir-lo. És un llibre que no és gaire llarg. No sé, jo havia llegit de l'autor abans, el de Demà, Demà i Demà, i aquell és bastant més llarg. Aquest és curtet, és àgil, és un llibre amable, és un llibre bonic, és una història, no sé, potser Demà i Demà i Demà, com us deia, és més llarg, no? I és una altra temàtica, no? Aquesta és com una cosa com més entranyable, més commovedora, és una història molt tendra. És una història que ens parla de la J. Fikri, que és un llibreter d'una llibreria que es diu Iron Books, i que és un senyor, és un tio jove, o sigui, en realitat té 39 anys quan comença la història, però és veritat que d'entrada a mi em va semblar que era un senyor gran. O sigui, jo, de manera que el pintaven, no?, així una mica, no?, al primer moment que apareix l'Amèlia, que és una treballadora d'una editorial que va presentar-li el catàleg de novetats de la temporada, a mi em va semblar un senyor gran. Llavors és veritat que és un home de 39 anys, que s'ha quedat vidu recentment, que la llibreria no va bé econòmicament, llavors que està com en una espiral autodestructiva, no?, i que per això jo crec que sembla, no?, amb el punt aquest rondinaire i poc sociable, sembla una persona més gran, però no. Llavors, passen diferents coses, no?, entre elles la que aparegui aquesta treballadora de l'editorial, no?, que aparegui, que això és molt important, no?, la Maia és una nena de 2 anys, més o menys, un bebè, però jo diria que té uns 2 anyets ja quan apareix a la història, que apareix en un passadís de la llibreria, amb una nota de la mare que diu que no se'n pot fer càrrec i que vol que la seva filla creixi en un entorn on hi ha llibres, on hi ha cultura, on es preocuparan, no?, per la seva adquisició de coneixements. Llavors l'abandona allà i, contra tot pronòstic, la Jota decideix fer-se'n càrrec. És veritat que anteriorment a això també li ha desaparegut o li han robat, vaja, un llibre que ell tenia com a molt valuós, no?, una edició d'Edgar Allan Poe, crec que és, que tenia allà ell com en perspectives de que fos la seva jubilació, no?, quan guanyés més valor i el pogués vendre. Llavors, se surten aquestes dues coses. Per què és important el llibre? També perquè el llibre fa que aparegui un policia, no?, que també tindrà un paper molt important en aquesta història. Llavors, és com que la Jota, no?, a l'entrar en contacte amb aquesta nena, comença a canviar una sèrie de coses, no? Llavors hi ha tota una sèrie de personatges que el van acompanyant en aquest trajecte i realment és un llibre. La història és molt bonica, realment a mi m'han semblat els personatges i la història entranyable, i a més també hi ha una part molt per lectors, no?, de ressenyes de llibres, no?, es parla de llibres, es citen llibres, manies lectores fins i tot, no? No sé, jo trobo que és un llibre que el puc recomanar, o sigui, tant a la gent molt lectora com no. O sigui, és molt fàcil de llegir, la prosa és molt àgil, i és aquests llibres que et deixen com una bona sensació, no?, que de tant en tant ja està bé. El segon llibre que vaig acabar aquesta setmana, tot i que porto llegint-lo tot el mes de juliol, és la lectura conjunta que hem fet aquest mes amb la Luïsos Libros. I realment ha sigut un llibre que jo al principi, quan el vaig començar, vaig dir, bueno, saps? Sense més, aquella sensació de que en el grup tothom li estava agradant molt i jo vaig llegir la primera tanda i vaig dir, pues, què voleu que us digui, no? A mi no. Però bueno, va ser a partir d'aquí i enganxar-me, que em va costar parar, no?, en els punts que havíem marcat per comentar. Es diu El rei del bronce, l'autor és Javier Alandes. Jo no havia llegit l'autor, l'havia vist per Instagram, no recordo com es diu, porto una estona pensant com es diu el seu anterior llibre, però no me'n recordo. Era algo de Goya, diria, però no em feu gaire cas. Llavors, tinc entès que aquest llibre que hem llegit, que és l'últim que ha publicat, està editat per Contraluz, és com molt diferent a la resta. Llavors, és veritat que no he llegit l'autor, però tampoc crec que aquest llibre em serveixi de referència per saber si m'agrada, no?, perquè realment els altres llibres són diferents. En aquest llibre és una història realment, si voleu desconnectar, si voleu una cosa àgil per no pensar gaire, és un llibre superrecomanable. És una trama com molt trepidant, molt addictiva, amb molta acció. Jo, a vegades, aquests llibres que tenen tanta acció,
no m'acaba de... No sé, jo l'acció... És que no m'agrada ni a les pel·lícules, segons com. Llavors, en els llibres a vegades encara em costa més. Però he de dir que aquest és com... Té una mica la mesura justa. Hi ha una companya del grup que el comparava amb la pel·lícula Ocean's Eleven, perquè és una idea, una mica de... Bueno, llibre per passar l'estona, però molt ben trobat. O sigui, al final és una història, no?, d'un noi que es diu Luca, que acaba de vendre la seva empresa tecnològica i ha guanyat molts diners. I amb aquests diners i una idea que porta, no?, pensant fa temps, vol vendre una obra d'art que no existeix. Llavors, per aquí no us ho explicaré gaire més, però sí que és veritat que reuneix un equip de persones, no?, per ajudar-lo en aquesta trama, que, bueno, que al final, jo crec que és aquí on aquesta persona deia que li recordava Ocean's Eleven, no?, perquè és com el planificar, el què farà cadascú, no?, com... Llavors, realment és una novel·la que es llegeix, són 400, no sé, 450 pàgines aproximadament, Sé que són 400 i pico, a l'haver llegit en digital ara mateix no sé el número de pàgines, o sigui, no és molt llarga, tampoc és una novel·la curteta, però sembla més curta del que és, perquè realment és com molt addictiva. Llavors, si voleu alguna cosa així de passapàgines que us enganxi i que us faci desconnectar de la resta, El rei de bronce, molt recomanat. Per mi ha sigut una sorpresa. Jo, de veritat, al principi no n'esperava gaire. Jo al principi pensava que no m'agradaria tant i realment al final m'ho he passat superbé llegint-lo. També la part positiva de comentar-lo amb el grup, no?, és que al final es van fent conjectures, no?, i una diu i l'altra proposa i ara això passarà o no passarà i tal. Llavors aquí, bueno, cadascú a veure qui li diu més grossa, no?, però això també forma part de les lectures conjuntes, no?, que de vegades hi ha lectures conjuntes que són més per analitzar, no?, el contingut de l'obra i en aquest cas de lectures més així lleugeres, moltes vegades és per imaginar, no?, bestieses que poden passar. I la veritat és que ens ho hem passat molt bé llegint-lo. Totes, tot el grup, no sé si unes 10 més o menys, ens ho hem passat molt bé. A totes ens ha agradat. Jo crec que en aquesta vegada sí que hem tingut com opinió bastant homogènia a totes, que a vegades no és així. I jo, personalment, m'he divertit moltíssim llegint-lo. Per tant, superrecomanat, El rei de bronce. Un altre llibre, que d'aquest llibre concretament no, però d'aquest gènere podria morir un meló també de si cal que hi hagi tants llibres últimament. Suposo que són tants llibres traduïts, perquè en realitat és probable que a Àsia ja hi fossin aquest tipus de llibres. Realment això ho estic dient i no en tinc ni idea, si allà també hi ha hagut com una proliferació d'aquest gènere, però he de dir que aquí els últims anys, els últims 2 anys o així, crec que és com una constant que és massa exagerada. I he de dir que a mi m'agraden molt, però amb cuidado de ni llegir-ne massa seguits, perquè al final és que són totalment intercanviables moltes vegades, no?, els personatges, les situacions. Es tracta d'aquest, La maravillosa tienda de Seül. He llegit molts llibres d'aquest tipus, sobretot ambientats a Corea i ambientats a Japó, no?, i sempre són llibreries, cafeteries, papereries. Vaig llegir un d'un taller de ceràmica, em vaig llegir un d'una bugaderia i aquest el deixaré allà en un racó perquè aquell no em va de gent, el vaig trobar. O sigui, a mi aquests llibres m'agraden perquè trobo, a més a més, que estan etiquetats com a gènere de feel good i realment és que és això, són llibres que et fan passar una bona estona, no?, que tenen algun missatge bonic, que hi ha sempre com algun personatge que està passant un mal moment i que d'alguna manera, no?, entrant en aquesta botiga, en aquesta cafeteria o en aquesta llibreria a treballar o com a client, no?, alguna cosa canvia. Llavors, tots tenen una mica la mateixa base. També és veritat que n'hi ha hagut algun altre que m'ha agradat, com els de la taverna Kamogawa, per exemple. Aquest em va semblar, vaig llegir el primer i el vaig trobar superavorrit i ja el vaig seguir amb la sèrie. Aquest m'ha agradat molt per 2 motius. Un, perquè realment la trama, és àgil, m'ha recordat a la papereria Tsubaki, que aquell està ambientat a Japó, aquest a Corea. M'ha recordat molt l'estil, aquesta és com botiga de tot el material com per escriure cartes, no? Paper de cartes, plumes, no? Què té de peculiar? Una cosa que m'ha fet molta gràcia i sobretot m'ha fet molta gràcia saber que està ambientat, o sigui, que està basat, en una botiga real. Té de peculiar que en aquesta botiga tenen com un racó, una secció de cartes d'amics per correspondència. Llavors, la gent va allà, escriu una carta anònima, no posa el seu nom, posa només un adjectiu com per definir-la, en deixa una, n'escriu una. N'agafa una, perdó, i n'escriu una altra i la deixa. Llavors, si algú contesta la teva carta, no, reps una notificació que tens una carta allà i l'has d'anar a buscar, llegir-la i la pots contestar. Llavors, m'ha fet molta gràcia els amics per correspondència, perquè els que teniu la meva edat, més grans, una mica més joves, no? I no heu crescut amb l'era ja d'internet, jo no sé vosaltres, però jo tenia amics per correspondència quan era adolescent. Jo escrivia cartes, però és que vaig començar a escriure cartes amb gent de Catalunya i vaig acabar escrivint cartes amb gent de Corea, amb gent de Japó, amb gent d'Alemanya.
Me'n recordo una noia d'Alemanya que m'escrivia en català perquè li agradava molt el català, ara al dir-ho hi he pensat, no? Li agradava molt el català, no és que estigués fent català al lloc ni el necessités per res, però li agradava el català i escrivia en català. No sé si havia estat a Barcelona una vegada. Bueno, el cas és que li agradava el català. Llavors, jo m'escrivia amb molta gent i això, evidentment, és una cosa que sí que, clar, que per internet podem xatejar amb desconeguts, és que només faltaria, la gent coneix a gent per internet. Però crec que l'emoció aquella d'estar esperant una carta, no? Ara ja no la tenim. Llavors, a mi aquesta part, i saber sobretot que està basat en una botiga real, que a més hi ha cartes que apareixen a la novel·la que són cartes reals, que els que les han escrit, no? han autoritzat a l'autora a utilitzar-les, m'ha semblat molt bonic. M'ha semblat molt bonic perquè sempre tinc la sensació aquesta que en aquests llibres, no? Tot va com més a poc, no? Aquesta cosa asiàtica, no? Com del contrast, no? Perquè al final veiem una ciutat com Seül, no? O com Tòquio, i veiem ciutats com grans, no? Amb gratacels, molt transitades, però després hi ha aquest punt com tan artesanal i tan lent, no? Que genera com un contrast, i més, us dic, no? Sabem que és una cosa real, encara més. Llavors, us la recomano, si us agraden aquest tipus d'històries, us la recomano molt per la part aquesta que us dic, no? De basada en una botiga real. I l'últim llibre que he llegit és Un país petit, de Gaël Faye, que és el mateix autor del Jacarandà, que us vaig parlar d'ell el mes passat. El Jacarandà és un llibre que em va agradar molt, que està ambientat, no? Que explica la història una mica de Ruanda, del genocidi, però també de l'abans i el després, no? I que em va agradar molt i que em va impactar molt, perquè és veritat que jo recordo Ruanda dels anys 90, no? De sentir-ho a la tele. És veritat que era una altra època, era una època on, lligat a les cartes que deia, no teníem aquest accés tan immediat a la informació, no? La informació ens arribava via tele, via ràdio, via diari, no teníem altres maneres, no? de buscar, d'ampliar. Llavors, evidentment, podíem ampliar amb gran enciclopèdia, però és veritat que la informació immediata, no? era com molt més difícil de tenir. Llavors, jo recordo sentir parlar de Ruanda a la tele, recordo que va passar alguna cosa molt greu, però és veritat que en aquell moment jo tenia 13 anys, no era conscient de la magnitud, no? Llavors, he llegit aquest, no? Un país petit, que s'assembla molt i que, de fet, he de dir que al principi del llibre a mi m'estava semblant com massa. Pensava, ostres, han passat, crec que 9 anys, no sé, 9 anys entre la publicació d'aquí, d'un país petit, i el Jacarandà. No sé si en l'escriptura ha passat tant de temps. Però sí que és veritat que vaig pensar, ostres, és que és el mateix. O sigui, un nen d'uns 10-12 anys, que de pare francès i mare ruandesa, que la mare ha marxat de Ruanda, és que passa el mateix. No és el mateix personatge, no és la mateixa família, però passa el mateix. La diferència està en el Jacarandà, tot això passa, la mare ruandesa i el pare francès amb el fill estan a França, i aquí passa al Burundi. Llavors aquí hi ha una mica, no? Llavors és veritat que la perspectiva del Jacarandà és com més longitudinal, no? Des de que el nen és un nen fins que és adult i comença a connectar amb les arrels de la seva mare, no? La seva mare no vol parlar-li de Ruanda i com ell va buscant-se una mica, no? La manera d'entendre la història de la seva família. I Un país petit ens ho explica en el moment, o sigui, en el moment. El Gavi, no? Que és el protagonista, ja és gran, torna a Burundi, perquè és Burundi, en aquest cas, i explica una mica la història de quan ell tenia 10 anys i hi ha el cop d'estat, no? Clar, jo crec que són dos llibres que és veritat que d'entrada confonia fins i tot el protagonista, perquè em semblava com massa... És que a més fins i tot hi ha uns personatges secundaris, i no tan secundaris potser, del primer llibre que és el segon en realitat, que surten aquí també. Llavors, a mi això d'entrada em va xocar molt perquè no ho sabia. No són dos llibres ni que continuïn, ni que s'hagi de llegir un i l'altre. Simplement, jo crec que són dos llibres complementaris. Són dos llibres que parla un de Ruanda i l'altre està més centrat en Burundi, però aquest, que està més centrat en Burundi, realment, clar, al final, Ruanda i Burundi, la situació, no? de violència estava allà mateix. O sigui, a Ruanda va haver-hi el genocidi, on els hutus van matar tutsis en 3 mesos, en 100 dies, que van ser, no? D'una manera, com amb molta intensitat, molta violència extrema, no? Va morir molta gent, però és que a Burundi també estaven matant a tutsis. A Burundi van matar el president, va haver un cop d'estat, i a partir d'aquí, no? Genera una situació de guerra civil que dura molts anys. Llavors, jo crec que al final, no? Són dos llocs molt propers. Aquí, en aquesta història, també surt Ruanda, evidentment, no? Llavors, a mi m'ha servit molt per entendre
coses que jo en el passat havia vist, no? I que potser mai m'havia parat a pensar el que havien significat. Llavors, són 2 llibres, tant el Jacarandà com aquest, són molt curtets, però valen molt la pena. I jo, al començar aquest, vaig tenir la sensació que potser els havia llegit massa seguits i realment ara, ja en perspectiva d'haver llegit els dos, bé, doncs potser no passa res. O sigui, passa si no tenen ganes de llegir sobre genocidis, sobre matances, sobre guerres superviolentes, doncs no els llegiu seguits, evidentment. Però per mi són 2 històries que encaixen molt bé, que es complementen molt bé, per tant, penso que està bé poder-les llegir les dues. Les dues estan editades per Salamandra en castellà, el Jacarandà va sortir fa poquet, i Un país petit està editat per Empúries en català. I fins aquí les lectures de la setmana passada. Ara ja que torno a treballar, segurament els vídeos no seran tan llargs perquè probablement no tingui temps de llegir 4 o 5 llibres a la setmana. Per tant, ens veiem en el proper vídeo i fins llavors feu-me cas perquè aquestes recomanacions valen molt la pena.